La Generalitat rep en herència l'edifici del Vapor Ros. Per estar situat en una zona estratègica important, l'Ajuntament en reclama la seva cessió. Fins al novembre, la concessió de noves llicències en aquesta zona està suspesa per estudiar-ne la dinamització. Bona nit. Ahir els explicàvem la restricció de vehicles que hi haurà a la zona metropolitana els dies amb més contaminació atmosfèrica. Doncs aquest matí el conseller d'Interior, Josep Rull, ha ampliat aquest àmbit d'actuació també a Terrassa, Sabadell i Granollers. Les restriccions que afecten els cotxes més antics s'aplicaran tot l'any a partir del 2020. El programa Famílies i Escola torna a Canal Terrassa amb una nova temporada que s'estrena demà dijous. Els reportatges amb la participació d'experts giraran, com sempre, al voltant de l'educació. El dol, l'educació alimentària i el ciberassetjament seran alguns dels temes que es tractaran. Terrassa encara té un important repte urbanístic pendent al centre de la ciutat. Després de la vianantització dels carrers i la urbanització del Vapor Gran, hi ha un espai que connecta aquestes dues zones, que és el Vapor Ros, ubicat entre el carrer Font Vella i el Portal Nou. L'Ajuntament està a l'espera del que en digui la Generalitat, que és qui en principi ha rebut l'herència d'aquest vapor centenari. I només s'hi accedeix des de la discreta entrada principal del carrer del Racó i des d'un corraló del Portal Nou. És el Vapor Ros, una gran nau fabril en ple centre de Terrassa, construïda el 1907 per Lluís Monconill. L'estiu passat moria, solter i sense fills, l'únic hereu de Mariano Ros, l'amo del vapor. Tot i els intents de l'Ajuntament perquè, arribat el dia, ho deixés a la ciutat, el propietari va optar perquè la nau i edificis del costat anessin a parar a mans de la Generalitat. Ara el govern català està en fase d'estudi de l'herència i els condicionants que hi pugui haver posat el propietari. Si l'accepta, haurà de decidir en els propers mesos què en fa d'aquests espais, llogar-los com fins ara, vendre'ls, ja sigui parcel·lats o com un tot, o cedir-los a l'Ajuntament amb la corresponent contrapartida. El govern municipal ja ha traslladat al català que en voldria la cessió. L'edifici, que està catalogat, necessita una rehabilitació integral. A nosaltres el que ens hagués encantat és que el propietari ens ho hagués deixat a nosaltres. Perquè, clar, ens haguéssim estalviat una part molt important, ens hagués d'entrar molts diners, parlant clar. I també, per altra banda, ens haguéssim estalviat diners en el sentit que no haguéssim hagut de comprar res o no haguéssim hagut d'indemnitzar a ningú. Com que aquest no és el cas, doncs clar, això també condiciona. És a dir, si és teu, doncs segurament tens més maniga ampla per fer o desfer. En la mateixa herència s'inclouen les dues construccions auxiliars en forma d'L que hi ha al costat nord del vapor, que no es veuen des del carrer, i els dos edificis del sud, en desús i en façana al Portal Nou. Són l'antic restaurant Maricel i el pàrquing. Avui només hi ha activitat en una petita part del Vapor Ros amb 8 o 9 negocis, entre ells un gimnàs, un restaurant, un espai de cuina i una acadèmia de teatre. De forma coordinada i assessorats per advocats, paguen el lloguer al marmessó designat pel difunt propietari a l'espera que la Generalitat decideixi si accepta o no l'herència. Mentrestant, continuen la seva activitat, confiant que la nova propietat no canviï res. Hola. La situació d'incertesa sobre el Vapor Ros arriba en plena suspensió temporal de noves llicències d'usos i obres en aquesta zona, que va entrar en vigor al novembre. A banda del propi vapor, la moratòria afecta el restaurant Maricel i el pàrquing del Portal Nou, inclosos en l'herència la casa de Mariano Ros, el Centre Cultural El Social, l'Escola Petit Estel i tres cases i un solar del carrer del Racó. L'objectiu de la suspensió és doble. D'una banda, donar vida al Vapor Ros com un element més per la dinamització del vapor gran, ja en marxa. De l'altra, estudiar i mirar les possibilitats de connexió amb el centre. Per aquest segon objectiu es contemplen dues possibilitats. Una, unir el vapor gran amb el carrer Font Vella, passant per darrere del Vapor Ros i per un tros del Social, una opció que requeriria alguna expropiació. L'altra, esponjar la zona i enderrocar els dos edificis en desús del Portal Nou i deixar l'espai sense edificar, almenys parcialment, per així donar visibilitat al Vapor Ros. Quan es parlava de la connexió del Vapor Gran amb el centre de la ciutat, sempre acabava apareixent d'una forma o altra el Vapor Ros, perquè estava al bell mig. El que passa és que el Vapor Ros tenia un propietari que estava tancat en banda
i no, vaja, és que no, ni feia ni deixava fer, per entendre's. És a dir, ell no volia fer cap tipus d'actuació, però tampoc permetia cap sugerència o cap proposta per part de l'Ajuntament. Ara ha canviat el propietari, doncs, per tant s'obre una nova perspectiva. Els tècnics municipals d'urbanisme tenen fins al novembre per fer una diagnosi de les activitats actuals de la zona, plantejar possibles canvis d'usos que garanteixin activitat les 24 hores del dia i proposar intervencions a l'espai públic per la seva dinamització. Amb el pla vigent, al Vapor Ros només s'hi poden instal·lar oficines i comerços. La suspensió de llicències també afecta la casa Mariano Ros, al carrer de l'Església, la que havia estat residència del propietari de l'antiga fàbrica i fins fa pocs anys casal d'avis Anna Murià. Aquest edifici, catalogat com a equipament, és propietat de la Fundació Sant Llàtzer, que per ara no té cap projecte ni a mitjà ni a llarg termini. El diumenge 19 de març a les 12 del migdia hi ha convocada una manifestació a favor de la remunicipalització de l'aigua. Sortirà de l'estació de Renfe i acabarà amb la lectura d'un manifest al Raval de Montserrat. La convoca a la taula de l'aigua i espera que hi participin altres municipis que passin per un procés similar. La taula de l'aigua, formada per partits polítics, sindicats, associacions de veïns, entitats ecològiques o culturals, fa una crida a la participació en una manifestació el pròxim 19 de març en favor del procés de remunicipalització de l'aigua. Aquest dimarts, en una reunió a l'Associació de Veïns del Segle XX, s'ha decidit que la concentració sortirà a les 12 del migdia de l'estació de Renfe del centre per passar per davant de Mina d'Aigües de Terrassa i acabar amb un manifest al Raval de Montserrat. S'espera que aquesta convocatòria obtingui una bona resposta per part d'altres pobles i ciutats de Catalunya que passen per processos similars en els respectius serveis. El dia 21 de gener es va convocar el primer Parlament Ciutadà a Terrassa. Es van presentar dues mocions sobre el tema de l'aigua, que es van aprovar, i va haver-hi una tercera qüestió, que és una crida, que així és com l'anomenem, per convocar a totes les entitats de la ciutat i de fora de la ciutat per organitzar una manifestació que es vol fer el dia 19 de març, aquí a Terrassa, en defensa de la municipalització del servei de l'aigua. Les coses tenen un camí, tenen a nivell parlamentari, a nivell, diríem, institucional, segueixen un procés que sembla que és molt favorable a la municipalització, però creiem que aquesta manifestació tindrà, és necessària de fer-la. A la reunió s'han tractat aspectes organitzatius com la capçalera de la manifestació, els permisos, la difusió o la seguretat. La Plataforma en Defensa de l'Ebre és una de les entitats que han mostrat el seu interès en participar de la protesta, així com d'altres ciutats de l'entorn com Sant Cugat, Santa Coloma, Barcelona, Badalona o Ripollet, entre d'altres. Sota el lema "S'escriu aigua, es llegeix democràcia", la protesta vol agrupar el major nombre possible de manifestants, amb el principal bé comú com a protagonista de diferents conflictes. Si tenen un cotxe de benzina anterior a l'any 2000 o un dièsel més antic del 2006, parin atenció perquè la restricció de circulació d'aquests vehicles en els dies de més contaminació no només afectarà Barcelona, també serà d'aplicació a Terrassa, Sabadell i Granollers. L'àrea metropolitana de Barcelona proposa aplicar les mateixes mesures anticontaminació a la segona corona de la capital, amb ciutats com Terrassa, Sabadell o Granollers. A Terrassa es veu amb bons ulls impulsar polítiques conjuntes de reducció de la contaminació. I ens sembla que és del tot encertat, doncs, que el plantejament que es faci, doncs, per aplicar aquest tipus de política sigui, doncs, molt més general i que agafi, doncs, com a mínim, doncs, això, tot l'àmbit de la regió metropolitana, i si ha d'anar més enllà i incloure, doncs, Osona, doncs, potser també, no? És un tema de país, vull dir, és un tema de país, d'intentar, doncs, això, d'intentar desenvolupar unes determinades polítiques de forma homogènia, no? Doncs perquè té més sentit, és a dir, perquè al final, doncs, l'aire, l'atmosfera no té límits, no té fronteres. Es tracta de cooperar entre administracions i de, sobretot, de definir molt clars quins són els objectius i anar tots a una. El programa metropolità conté 33 mesures pel que fa a la mobilitat i el medi ambient, entre les quals destaca la prohibició de circular dels cotxes més contaminants en dies crítics de contaminació atmosfèrica. A partir del 2020, aquestes restriccions seran definitives per als vehicles fabricats abans de l'any 2000. A Terrassa s'aplica el Pla de Qualitat Ambiental des del 2005 i des de l'any passat el Pla de Mobilitat Urbana, un conjunt d'estratègies per a una ciutat ambientalment sana i sostenible que inclou reduir el trànsit al voltant dels centres d'ensenyament.
Des del Servei de Mobilitat, però amb la col·laboració de les AMPAs i de les direccions de les escoles, farem una prova pilot de 3 escoles per, bueno, per crear aquests camins escolars, per facilitar doncs, que les famílies puguin deixar el cotxe a casa. La Generalitat proposarà el pròxim dia 24 en la taula de qualitat ambiental estudiar un seguit d'actuacions conjuntes en contra de la contaminació, que finalment s'aplicaran també als municipis de fora de Barcelona. Entrem en política. Han passat 500 dies des de l'inici del mandat i el PSC en ha fet una valoració. Els socialistes consideren sòlid el pacte amb el PDeCAT, però això sí, aprofiten per fer una crida als seus socis de govern perquè s'assumin el carro dels partits que aposten per la municipalització de l'aigua. El PSC de Terrassa fa balanç dels primers 500 dies de govern municipal i afirma que el pacte amb el PDeCAT és sòlid i positiu per la ciutat. Segons la valoració feta pels socialistes del pacte de govern, signat el 31 de juliol de 2015, el compliment del programa electoral i del pla de mandat avança a bon ritme. L'executiva local del partit subratlla l'esforç que considera que ha fet el govern municipal durant aquest any i mig i defineix el seu compromís amb la ciutat com honest, transparent i valent. Sobre el pacte entre el PSC i el PDeCAT, abans Convergència i Unió, els socialistes defensen que és efectiu per garantir un govern eficaç, cohesionat i centrat en la defensa dels interessos de Terrassa. En aquest sentit, els responsables del partit posen com a exemple el debat sobre el model de gestió de l'aigua a la ciutat. Els socialistes defensen que les dues formacions l'han afrontat de forma responsable i rigorosa. En aquest sentit, el PSC fa una nova crida perquè el PDeCAT s'assumi properament a la gran majoria de grups que aposten per la gestió directa. D'altra banda, l'executiva ha valorat també que, malgrat les discrepàncies de fons sobre la relació entre Catalunya i Espanya, han funcionat correctament els mecanismes ja previstos en el propi pacte de govern per preservar en qualsevol circumstància els interessos de la ciutat i respectar els posicionaments de les dues formacions. Finalment, el PSC de Terrassa destaca el diàleg i la voluntat d'entesa amb altres forces polítiques com una eina excel·lent per impulsar polítiques de progrés i benestar. Per aquest motiu, asseguren que continuaran buscant acords i aliances amb altres formacions. Marxar 3 anys a Alemanya per estudiar i treballar com a aprenents en una empresa. Això és el que busquen els joves que aquest matí han assistit a una xerrada informativa a Foment. I és que la FP Dual és realment interessant. Un 97% dels joves que cursen aquest tipus de formació reben una oferta de feina a l'empresa on han estudiat. Una quarantena de joves de Terrassa i altres poblacions veïnes menors de 28 anys amb el títol de l'ESO i inscrits al Servei d'Ocupació de Catalunya han assistit a la xerrada que s'ha impartit aquest dimecres al matí a Foment. Estan interessats en fer formació professional dual a Alemanya, és a dir, marxar 3 anys al país europeu i a estudiar i treballar com a aprenents en una empresa. La xerrada ha anat a càrrec de Bridge for Mobility, que és l'encarregada de seleccionar els joves. El tinent d'alcalde de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació, Miquel Samper, també hi ha assistit. Per altra banda, a Alemanya, l'any passat entre 25.000 i 35.000 places d'aprenent van quedar sense cobrir. Vol dir que van haver 25.000 llocs de treball d'FP dual que amb els autòctons del país no els van cobrir i per això hi ha projectes de gent de fora que faciliten aquesta mobilitat de, bàsicament del sud d'Europa, que és on hi ha els índexs d'atur juvenil més alt, cap a Alemanya. Terrassa té el privilegi de ser de les ciutats per les quals ha apostat aquesta empresa que regenta en David. Terrassa està apostant per aquesta experiència, serà el segon any, ja tenim uns estudiants que estan a Alemanya des de l'any passat, i per tant vosaltres sereu la segona tongada. Abans de marxar, aquests nois i noies han de fer un curs d'alemany de nivell bàsic de 450 hores i aprovar un examen. El bitllet de l'avió per arribar-hi va a càrrec de l'empresa alemanya que els contracta com a aprenents. Un cop allà reben un sou d'uns 800 euros mensuals i la mateixa empresa els matricula a l'escola i els busca un lloc per viure-hi. Descomptades les despeses, queden uns 450 euros nets mensuals. Dues terceres parts dels 3 anys els dedicaran a treballar amb 30 dies a l'any de vacances i una tercera part estudiaran. El 97% dels alumnes que acaben l'FP dual reben una oferta de feina a la mateixa empresa on han fet les pràctiques. Si el jove decideix tornar a Catalunya, ho farà amb un nivell alt d'alemany, l'FP acabada i 3 anys d'experiència com a treballador qualificat.
L'Ajuntament de Terrassa participa per primera vegada en la Marató d'Estalvi Energètic, una campanya en la que 12 municipis més també en formen part. Durant un mes, els treballadors municipals proposaran mesures d'eficiència. El que s'hagi estalviat es destinarà a lluitar contra la pobresa energètica. Aquest dimecres comença la segona Marató d'Estalvi Energètic, una campanya de sensibilització en el consum d'energia i aigua, enfocada als treballadors municipals. Per tant, no seran les àrees o els serveis del consistori, sinó les pròpies persones les responsables de decidir, amb els seus actes, el grau d'èxit de la iniciativa i si aquesta tindrà o no un resultat satisfactori. La campanya s'allarga fins al 28 de febrer i compta amb la participació de 12 ajuntaments, incloent-hi el de Terrassa, que ho fa per primera vegada. Es tracta de proposar pràctiques de bon consum d'energia i el que s'obtingui de l'estalvi durant el període de campanya serà destinat a la lluita contra la pobresa energètica. El projecte és obert, és a dir, l'Ajuntament de Terrassa anima els treballadors municipals a que proposin les seves pròpies mesures d'estalvi energètic. Els edificis triats per dur a terme la campanya per al seu alt consum energètic i el seu elevat potencial d'estalvi són l'edifici de serveis generals de l'Ajuntament de la plaça Didó, l'edifici de Glòries, l'edifici de l'Escola de Música i Auditori Municipal, la zona esportiva de Can Jofresa i l'edifici del carrer Pantà. La Marató d'Estalvi Energètic pretén conscienciar les persones que fent un mínim esforç en gestos insignificants en la nostra vida quotidiana, com per exemple pujar les escales en lloc d'agafar l'ascensor, aprofitar la llum natural o ajustar la calefacció, podrien representar un gran canvi. Un estalvi de 4.000 euros equivaldria al consum energètic d'un mes sencer de 70 famílies en risc d'exclusió social. I abans de passar als esports, els direm que l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha participat aquest matí en l'acte de signatura del conveni de col·laboració en l'impuls de la plataforma Decidim entre el Consorci Local Red i l'Ajuntament de Barcelona. L'acte s'ha fet al Saló de Cròniques de l'Ajuntament de Barcelona. El passat ple municipal del mes de gener es va aprovar l'adhesió de l'Ajuntament de Terrassa en aquest acord de col·laboració amb el de Barcelona i el Consorci Local Red per impulsar, volíem dir, la plataforma Decidim. Aquesta plataforma digital permetrà desenvolupar processos participatius a la ciutat seguint el reglament de participació ciutadana. Perquè fonamentalment aquesta plataforma és això, és una eina al servei de la gent, un instrument tecnològic d'alta qualitat, amb grans possibilitats de futur i que constitueix, sens dubte, un pas molt important en innovació i en modernització de l'administració. En aquest sentit, i permeteu-me també que escombri cap a casa, he de dir com a alcalde de Terrassa voldria destacar el paper de l'empresa terrassenca Codegram i reconèixer públicament el valor exemplar de la feina que estan fent. El govern català es proposa impulsar una nova llei amb dos objectius ben definits. D'una banda, generalitzar la pràctica de l'esport a tota la població i també de l'altra, fer sostenible que clubs i federacions competeixin en l'èlit esportiu. Aquests eixos es podrien aplicar també a nivell municipal. Dilluns es va presentar a Barcelona el nou model de governança de l'esport català, un acte que ha de ser el punt de partida per l'elaboració d'un pacte nacional per l'activitat física i l'esport de Catalunya que ha d'estar enllestit els propers mesos. La consellera de la Presidència, Neus Munté, i el secretari general de l'Esport, Gerard Figueres, van ser els encarregats de destacar la importància de l'esport en el context social i polític que viu el país, fins al punt de considerar-lo com una autèntica estructura d'estat. Aquest pacte nacional que s'ha de traduir en una llei que haurà de legislar l'àmbit esportiu en el futur té dues vessants. En primer lloc, la de generalitzar la pràctica de l'activitat física a tota la població. L'altre eix passa per dotar els clubs i les federacions de més i millors eines per mantenir l'elit de l'esport català que tants èxits donen a nivell internacional. El regidor d'Esports, Dani Nart, assistent a l'acte, assenyala que és necessari també aplicable a nivell municipal. Terrassa és una ciutat que en aquest aspecte doncs, està avançada, és una ciutat que respecta l'esport, però hi ha molta feina a fer. Tenim encara el problema del sedentarisme, molt extès, tenim franges d'edat on detectem que hi ha un abandonament de la pràctica esportiva, doncs, que és on es pot incidir. La idea és esport d'èlit es pot millorar, segurament es pot fer les coses molt millor. Es necessita de millorar el finançament, es necessita de dotar tots aquells patrocinadors que tinguin voluntat d'esponsoritzar l'activitat física, doncs d'una fiscalitat positiva. Es necessita doncs, de
unes condicions econòmiques estables, però sobretot també el que necessitem és que conscienciar-nos tots de que l'esport és salut, de que es comença des de baix i que hi ha aquesta voluntat de generalitzar l'esport des dels més petits fins als més grans. Una de les figures d'aquest pacte nacional passa per la creació del metge esportiu, adscrit a l'atenció primària i que ha de generalitzar l'esport en tots els col·lectius. També es va parlar de la necessitat d'augmentar la pràctica esportiva en infants i joves dins l'horari lectiu, dues accions que han de servir per promoure l'activitat física i l'excel·lència en el rendiment esportiu. Entrem ja en matèria plenament esportiva i de competició. Jornada negativa per als equips agrencs de la Copa Catalunya Femenina de Bàsquet. El Club Natació de Terrassa va perdre per 41 a 33 amb el Cerdanyola i encara no té garantit l'accés al grup d'ascens, quan queden només dues jornades per acabar la primera fase. Per la seva banda, la Jetco Esport sí que hi està classificada, tot i la derrota de dissabte a la pista del CC. El conjunt de Rafa Gutiérrez es va trobar amb un rival molt combatiu i que lluita per mantenir la categoria. El partit va ser molt equilibrat en tot moment, amb alternatives per un i altre equip, però en l'últim quart les barcelonines es van imposar per 67 a 58. El tècnic de la JET analitzava aquesta setena derrota de la temporada. Estan baixant el ritme de joc i elles, en canvi, han estat molt encertades. Han tingut un gran encert en moments puntuals del partit i nosaltres, en canvi, hem estat desencertats a l'hora de buscar les accions de tir. Tenim la setmana que ve un partit bastant important contra un equip dels que de cara a la segona fase són importants i la idea és poder arribar a competir. En canvi, l'handbol Terrassa sí que continua en ratxa. Dissabte va sumar la novena victòria de la temporada, mostrant un cop més la seva candidatura a l'ascens. La seva darrera víctima va ser el Jaiec, a qui va superar per 23 a 20. En tot moment, el conjunt de Jordi Valdivia va anar per davant en el marcador. La gran direcció de joc per part de Fran Martínez, així com l'efectivitat de Jairo Gómez, autor de 7 gols, van permetre als agrencs marxar al descans amb avantatge, 10 a 8. A la segona part, les actuacions del porter Mateo Navarro i l'aportació de Xavi Montes en atac van incrementar les diferències. Només al final, els gironins van poder maquillar el resultat. El conjunt de Valdivia és sisè, amb 19 punts, a només un de les places d'ascens. I obrim pàgina cultural. El Cinema Catalunya ha ofert aquest dimarts al vespre la representació de Il Trovatore, òpera en tres actes de Giuseppe Verdi. La transmissió s'ha fet, com sempre, en directe i via satèl·lit des de la Royal Opera House de Londres, a càrrec del cor i l'orquestra de la Royal Opera House, dirigida per Richard Farnes. Il Trovatore és una de les grans òperes de l'època romàntica, una història de passió i sang, amor i venjança, enmig de la guerra, el foc i la neu en el paisatge es fan ressò de la crueltat i l'amor. Els soldats i els gitanos s'enfronten, una mare revela un secret terrible i dos homes estan enfrontats en una lluita mort per una dona. De vegades, o potser sovint, les coses més trivials són les més fonamentals. Això és el que ens recorda una exposició de pintura d'Isaac Clavell, en la que la natura i els objectes quotidians cobren protagonisme. El futur es fa i es desfà, alhora mentre prenem consciència del moment. La sala d'exposicions de l'Escola Municipal d'Art i Disseny de Terrassa acull aquests dies una mostra organitzada pel Departament d'Espais Interiors i Efímers. Es diu L'amagatall dels animals i és un projecte dels dissenyadors Rai Pinto i Dani Rubio per l'ambientació de l'Hospital Materno-Infantil Sant Joan de Déu. Les imatges permeten veure la transformació que els dos professionals han fet recentment a l'àrea d'urgències del centre sanitari. La renovació tenia un objectiu molt clar, crear un ambient adequat per als infants. Així va sorgir L'amagatall dels animals, un concepte que serveix de fil conductor a través dels diferents espais de l'hospital. D'aquesta manera, Pinto i Rubio han creat un sistema generat a partir de formes d'animals a escala real que s'amaguen a l'arquitectura de l'edifici.
Per aconseguir-ho han utilitzat un llenguatge visual molt concret, basat en les trames de repetició, una vistosa gamma de colors i el diàleg constant entre les dues i les tres dimensions. Aquest sistema els ha permès generar nombroses intervencions, totes elles interrelacionades. En conjunt, els dos dissenyadors han creat més de 100 animals diferents, vinculats entre si i repartits per tots els racons de l'hospital. L'amagatall dels animals es podrà veure fins al 20 de febrer al Vapor Universitari. I acabarem amb una recomanació. Canal Terrassa estrena demà a 11:45 de la nit la 8a temporada del Famílies i Escola. El programa torna a les televisions i les emissores locals amb una nova bateria de qüestions i el testimoni de famílies i experts. Enguany consta de 13 capítols de 30 minuts. El primer, el de demà, està dedicat al dol. Canal Terrassa estrena aquest dijous la 8a temporada del programa Famílies i Escola, l'espai en què les televisions i les ràdios de proximitat ofereixen un programa divulgatiu en l'àmbit de l'educació que atorga un paper principal a les famílies. En una societat complexa i canviant com la nostra, educar és una aventura tan apassionant com vertiginosa, per la qual pares, mestres i professors no sempre estan prou preparats. Una eina que els pot ajudar és el programa Famílies i Escola, que torna a televisions i emissores locals amb una nova bateria de qüestions i el testimoni de famílies i experts. El dol, l'educació alimentària, la participació de les famílies a l'escola, el ciberassetjament i el paper dels amics en les diferents edats dels fills són alguns dels ítems que centraran els capítols integrats per diferents reportatges. El psicòleg i educador Jaume Funes, la mestra i doctora de psicologia Maria Jesús Comelles, la pedagoga Eva Bach i el psiquiatre infantil Josep Àngel Alda són alguns dels especialistes que ens donaran eines i consells. Enguany, Famílies i Escola consta de 13 capítols de 30 minuts. El primer capítol està dedicat al dol. Com explicar a nens i nenes una qüestió tan poc superada pels adults? Bé, doncs això ha estat tot per avui. Recordin que poden seguir l'actualitat al Terrassa Digital, a les xarxes socials i també a la ràdio municipal. Bona nit i fins demà.